El camp de futbol de Vilaseca comptarà amb una nova gespa a l'inici de la pròxima temporada. Durant les quatre setmanes vinents es traurà l'antiga, que té 12 anys, per substituir-la i posar-hi un granulat d'origen natural i ecològic per al rebliment. També es comprarà maquinària de manteniment per allargar la vida útil de la nova gespa artificial. L'Ajuntament també preveu canviar les cistelles de l'entorn per unes que evitin actes vandàlics. Les actuacions costaran més de 300.000 euros i són complementàries de la gran renovació de les instal·lacions esportives del municipi, ja que es preveu reutilitzar aquesta gespa per als nous camps projectats. Hem de seguir tenint uns equipaments de qualitat i això no pot anar en detriment a un projecte que serà nou, que tindrà també el seu camí, que no serà curt. No estem parlant d'una gran inversió, d'una de les inversions més importants que hagi fet el nostre municipi, que l'agafem amb molta il·lusió, però que no ho farem d'un dia per l'altre.